Avui continuem amb el tema de les mans. Ara farem una mà, una forma d'una mà vista des del costat oposat del palmell, una mica amb els dits una mica articulats. Primer començarem amb l'estructura de la mà, com l'altre dia. És com si féssim la mà d'un robot. Llavors aquí faríem el dit índex, amb les articulacions. Aquí faríem una, la segona, la tercera, la quarta i el cinquè dit. Farem una mica aquesta forma. Veieu que faig aquesta línia prima per marcar el recorregut. Veieu que és molt simple. És com si fes la mà d'un esquelet o la mà d'un robot. Aquí, com que inclino una miqueta, faig una mica més curt. Aquí la decanto cap aquí, cap aquí, cap aquí. Ara aquesta tercera la tombarem. I ara l'únic que hem de fer, ja tenim aquesta mà de robot feta, és omplir-la de cant, com he dit abans. Aquest mètode ens anirà molt bé per intentar fer les formes d'abans. Ara l'omplirem cap aquí. Farem el dit, el pulgar. Ara anem a omplir l'altre, l'índex. Comencem sempre amb aquest ordre. Aquí fem un altre i aquí. Ara fem el tercer. Aquí, com que els dits són rodons, per això fem aquestes línies així arrodonides. L'altre estem fent el mateix amb tots. I el petit. Ara com hem fet aquí marcarem l'espai on aniria l'ungla, aquí també, aquí se'ns veuria una mica també, i aquí i aquí. Jo ara estic fent esbossos de mans, no entraré fins a l'últim detall. Ara el que faré serà agafar un llapis més gras per marcar més bé el dibuix. Recordem que això són esbossos. Si tinguéssim més temps hi dedicaríem més estona. Aquí marco la ungla. Llavors és molt bo que a partir d'aquest punt, quan jo estic fent aquest punt, és que ens mirem una mica la nostra mà com a referència. Estic fent un traç bastant ràpid. L'important d'aquest missatge és que ho entengueu. El canell, que és més prim, i aquí marcar els nusos de les mans i les articulacions. Penseu que de cada dit en surt una. Puc sombrejar una miqueta perquè tingui una mica de volum. Llavors ara amb el difuminador el que faré serà escampar i sombrejar a grans trets. Aquí ja ho tindríem, bàsicament. Llavors sí que podríem borrar aquestes línies que ens han sortit, que hem fet servir de guia. Jo, més que tot, és perquè ho tingueu clar. Aquí tindríem la segona mà, no sé si la segona o la tercera, d'aquest episodi de mans que us vull ensenyar. Doncs vinga, ara és qüestió de que ho proveu i aneu practicant, d'acord? Au, que vagi molt bé.